Crear i desplegar models amb Amazon SageMaker. En aquest vídeo aprendreu un repàs dels passos a seguir per crear i desplegar models a través dels quaderns Jupyter de SageMaker i els seus algoritmes integrats. En aquest vídeo farem un repàs als aspectes més rellevants a l'hora d'entrenar i desplegar models a través de SageMaker, amb els quaderns integrats de Jupyter i amb els algoritmes integrats de SageMaker. Per fer-ho, fem un repàs als exemples que s'han vist a la lectura. En aquest primer exemple és un exemple de regressió utilitzant l'algoritme integrat Linear Learner. Un primer pas és conèixer bé quins aspectes necessita o com hem de passar les dades per utilitzar Linear Learner. Tota la informació la tenim aquí a la documentació dels algoritmes integrats. Un aspecte important, per exemple, és en els formats de dades d'entrenament. Nosaltres en general farem servir un CSV i, per exemple, veiem que aquí en el CSV ens diu que això serveix per tots els algoritmes i que no vol que hi haguin capçaleres i que la variable target ha de ser a la primera columna. Aquest és un aspecte a tenir en compte sempre que treballem amb algoritmes integrats de SageMaker i amb arxius CSV. Altres aspectes, doncs nosaltres utilitzarem l'algoritme integrat Linear Learner. Anant a la seva documentació, està bé fer-li una ullada abans de començar el nostre entrenament. Veiem que efectivament li podem passar arxius CSV a l'hora de fer l'entrenament. Aquí també em parla de les instàncies que podem fer servir, i un altre aspecte important seran els hiperparàmetres d'aquest algoritme. Per exemple, aquí tenim el predictor type, que aquí em serveix perquè aquest és obligatori, aquest paràmetre, i he de dividir en què vull fer amb aquest algoritme, si vull fer una predicció de regressió, una classificació binària o una classificació multiclasse. Hi ha molts altres paràmetres que es poden utilitzar que em sembla que tots són opcionals. L'únic obligatori era el tipus de predicció que volem fer. Bé, un cop tenim clar com espera les dades aquest algoritme i quins paràmetres s'han d'utilitzar, ja podem començar a preparar el nostre codi. El primer que farem és importar l'arxiu CSV, que primer l'hem pujat a Jupyter, i en Pandas fem una importació. Ara doncs hauríem de fer una mica d'exploració de les dades i fer algun tipus de preprocessat si és necessari, com algun tipus de neteja, d'eliminar duplicats o de trobar valors nuls, o també si estiguéssim treballant amb categories o amb classes, doncs probablement seria el moment de codificar aquestes classes o categories. En aquest cas, un pas important, per exemple, són les nostres dades. Veiem que la nostra variable objectiu és aquesta darrera columna, i com que hem vist que aquests algoritmes esperen que la variable objectiu, quan treballem amb CSV, estigui al principi de tot, doncs hem de fer aquest petit codi d'aquí, que el que fa és passar la darrera columna, la MET-V, a la primera posició. Aquí simplement es divideixen les dades a través de scikit-learn per tenir dades d'entrenament i de validació. Les passem a arxius, les emmagatzem amb CSV, on, tal com ens demana l'algoritme, no hi posarem ni capçalera ni índex. Això és important també, que no hi hagi capçalera ni índex. I a continuació ja ho podem emmagatzemar tot amb buckets d'S3.
per treballar amb aquests algoritmes integrats, se'ls ha de definir un canal, que ho veurem més avall, que aquest canal ha de ser a través de S3. Per tant, el que fem és pujar aquests arxius CSV sense capçaleres ni índexs a l'emmagatzematge d'S3. A continuació ja podem buscar el nom del contenidor Docker on tenim l'algoritme integrat. Aquests algoritmes integrats de SageMaker estan en contenidors Docker que depenen de cada regió i, per tant, amb aquest codi d'aquí hem de llegir el nom del contenidor on hem de buscar aquest algoritme integrat per la nostra regió. Un cop tenim el nom del contenidor, ja podem anar a crear l'objecte estimador, que és la pedra angular de SageMaker, per fer entrenaments en SageMaker. Amb la classe estimador li passem el nom del contenidor que hem llegit anteriorment. Els rols són els permisos, seria el rol IAM de qui executarà aquest entrenament, i el número d'instàncies i el tipus d'instància. El tipus d'instància també és molt important, ja que per un cantó és la màquina que farem servir, diguem-ne, per fer aquest entrenament, i també és important a nivell de costos, ja que cada instància té un cost diferent. Això ho podem veure anant a la pàgina de preus de SageMaker. Si mirem a Training, hem de tenir en compte també la regió, ja que aquestes instàncies canvien en funció de la regió on ens trobem. Nosaltres estem en aquesta primera regió d'aquí, i com que estem en un dataset molt petit, provarem de fer servir una instància d'entrenament la més petita i econòmica que hi ha, que la més econòmica és aquesta, la M5 Large. Per últim, a l'estimador també li hem de dir la sortida. La sortida, és a dir, on s'emmagatzemarà el model un cop fet l'entrenament. Aquí definim els hiperparàmetres. Aquests hiperparàmetres depenen de l'algoritme integrat que estem utilitzant. Hem de llegir la documentació de cada algoritme. Nosaltres ja hem vist que un hiperparàmetre obligatori era el tipus de predicció, en el cas del Linear Learner, perquè li hem de dir si ha de fer una regressió o una classificació. En aquest pas el que fem és definir aquests canals que necessita l'estimador per fer l'entrenament, els canals de dades, és a dir, on ha de buscar les dades d'entrenament i de validació. Aquí li diem que el nostre canal o que ho ha de buscar a S3, on tenim les dades emmagatzemades, els CSVs que els tenim guardats a S3, i per últim ja podem realitzar l'entrenament fent un feed i passant-li un diccionari amb els canals de dades. Aquí a l'entrenament ja ens dona tota una sèrie d'informació i de mètriques d'entrenament, però si les volem veure una mica millor podem fer-ho a través de la classe Training Job Analytics i passant-li el nom del nostre entrenament. Aquest nom del nostre entrenament el trobarem a la consola de SageMaker, a l'apartat de Training. Trobarem, un cop s'hagi acabat l'entrenament, es crearà aquest entrenament i passant aquí el nom podem veure millor les mètriques. Per desplegar el model és tan senzill com utilitzar el mètode deploy. Amb aquest mètode deploy l'únic que hem de fer és posar-li un nom a l'endpoint que es crearà per poder-nos connectar amb el model desplegat, i també se li ha de posar el tipus d'instància que s'utilitzarà a l'hora de fer inferència i d'interactuar amb aquest model desplegat. Un cop tenim l'endpoint, ja podem passar a fer testos o a fer prediccions. En aquest cas li passem unes dates d'exemple. És important aquest últim punt també, un cop haguem acabat,
és important que eliminem l'endpoint, ja que si no podríem tenir algun sobrecàrrec no esperat. En l'exemple 2, que s'utilitza un altre algoritme, en aquest cas s'utilitza l'XGBoost, el funcionament, els passos i el codi és tot pràcticament igual, l'únic que hem de tenir clar és quines característiques especials, diguem-ne, té aquest algoritme. En el cas de les dades, ja hem vist, com que seguim treballant amb un CSV, també espera que la columna target estigui a la primera posició, que no hi hagi capçaleres ni índexs, i aquí, bàsicament, el que em canviarà seran els hiperparàmetres. Hauré de mirar a la documentació d'aquest algoritme quins són els hiperparàmetres que espera i si n'hi ha algun que sigui obligatori. La resta de codi és tot exactament igual que amb l'exercici, amb l'exemple anterior. I fins aquí aquest vídeo de com entrenar models a través de SageMaker amb la interfície de Jupyter. Heu vist els passos i codi necessaris per crear i desplegar models. La documentació sobre els algoritmes integrats de SageMaker. Els preus de les instàncies que podem utilitzar per realitzar l'entrenament.